sobre internet hi ha el repte de si pot haver un altre tipus d'innovació que realment sigui innovació econòmica, innovació social, innovació política. Fem innovació social. Aquesta idea del fer, d'expressar directament què ets o què fas, no? Fer innovació de manera aïllada, per definició, és un contrasentit. La innovació s'ha de fer plegats, s'han d'agafar idees d'arreu, hi ha molta energia dins del Baix Llobregat. Jo diria que al Baix Llobregat li falta màrqueting i li falta orgull. Aquestes 750.000 persones, si pensen de manera col·laborativa, fent projectes plegats, poden ser potentíssims. Jo crec que el paper que ha de tenir l'administració pública, sobretot una administració local, per incentivar, per fomentar la innovació social, és canviar el seu xip i no ser tant una administració paternalista, sinó que acompanyi els processos. Estan començant a sortir pràctiques on el tema de la participació s'està veient com una necessitat. Però per mi és molt important que passem d'aquesta inclusió de la participació consultiva a la de fer junts. I jo crec que hem de tornar a remoure les consciències individuals per poder remoure les col·lectives. Estem continuant tenint un model de caritat en lloc de solidaritat. I el que hem de fer és posar-nos al costat. A més, hi ha molta gent que vol ajudar, de veritat. Estem veient i moltes iniciatives i moltes persones i per això està d'alguna manera pujant el sistema d'economia social i la innovació social. El problema és que falta que ens alineem. Quan parlem d'innovació social, jo crec que bàsicament parlem d'intentar millorar la vida de les persones. Aquestes xarxes que tenen la capacitat de connectar persones, connectar idees i generar projectes són més necessàries que mai. Des de Coboi esperem que aquesta jornada sigui un punt de partida. No ha de ser un punt i final, sinó que pensem que ha de ser un primer pas, unes primeres passes cap a una consolidació d'una xarxa d'innovació social al Baix Llobregat. D'una jornada com aquesta jo crec que el que sobretot poden sorgir són lligams i aprenentatge, aprenentatge col·lectiu. El Baix Llobregat ha estat històricament una comarca molt innovadora. En l'època de la transició ha fet tot el moviment sindical pràcticament des de zero i realment hi ha una experiència en innovació social. Ara, en el món d'internet hi ha possibilitats d'un nou tipus d'innovació i realment la comarca del Baix Llobregat té tots els números per ser com la comarca d'innovació social i digital de Catalunya.